darrere d'això, com que no ho fa una màquina, ella té l'ombro com una patata, se li surt aquest dit. És que si et fixes en algun vídeo que hem penjat que estem pinçant, és el mateix moviment durant 3 hores. És I aquest. fa 25 anys que fa el mateix amb aquesta màquina. I a nivell de salut, doncs, repercuteix. Clar. Per molt que et cuidis prenent potassi i colàgeno, és un braç mecànic. L'altre dia li vaig dir al meu fill, un repte per un mecànic d'aquests de biotecnologia seria fer un braç d'aquests que van per les fàbriques de cotxes, a veure si té nassos de fer això. És el mateix moviment constantment. I que quedi igual, perquè si te'ls mires tots tres són iguals. Que quedin iguals. Però bueno. Ho he viscut sempre, val? El meu avi ja tenia cereria, el meu pare també, i jo he viscut sempre entremig de la cera. Sempre baixava de l'escola amb uniforme i m'anava a la fàbrica a jugar amb les calderes i ficar les mans a dintre. I després vaig anar... Sempre ho he viscut. I ella va començar a ajudar-me. Vaig agafar el negoci molt aviat. El meu pare va deixar-ho. I jo, tenia fills petits, era difícil portar una empresa i fills, i em vaig quedar només amb la part que podia fer jo a porta tancada, amb un taller, i vaig continuar només amb els clients d'espelmes de bateig. Així es podia compaginar la família, els fills i la feina i tot. Treballava a Barcelona amb un taller, només tenia taller, no tenia botiga, i només venia major de ciris de bateig. Jo vaig començar a anar a la cereria de Barcelona quan ja podia sortir de l'escola sola. Llavors tenia 10-12 anys i agafava el metro i m'anava cap allà a la cereria i estudiava els estudis de la universitat. Jo hi he portat l'experiència dels anys i ella la joventut, la innovació, les ganes de fer coses noves, el fet de veure que teníem que canviar, perquè no podíem continuar només amb això, teníem que modernitzar-ho, perquè la gent també demanava modernitzar-se, i aleshores vam començar a introduir tot el que era cera vegetal perfumada, que ens omplia una mica a l'època de baixada de batejos, perquè els batejos baixen, té una època que baixa. Aleshores, quan venia Nadal i tot això, vam agafar la decoració perfumat i va ser quan ella s'hi va ficar. Vam agafar la ceràmica i vam fer ceràmica per combinar amb cera de soja i aromes. I sobretot també aquesta va ser la primera, l'Abril, que està feta amb cera de parafina, és una pantalla. Aquesta espelma ens va donar peu a obrir un món cap a la decoració. Sí. Perquè la vam fer després de la pandèmia. Sí. Va acabar la pandèmia i vam decidir, hem de fer un pas més per poder tirar endavant. I llavors vam pensar en fer una pantalla. I sobretot el que és important és fer servir una espelma de te, que no tingui una flama molt llarga ni molt gruixuda. D'aquesta manera l'escalfor no escalfa les parets i no es desfan. A part que la parafina és una cera molt dura i manté una transparència molt bonica. Llavors, combinada amb la flor preservada, la flama transparenta les flors de dintre. Un factor important perquè no es desfacin les parets, a part de fer servir espelmes de te, és que no es mogui l'espelma de dintre.
si tu li col·loques un dit, res, d'arròs, si li poses sorra de colors, hi ha qui li posa... Una vegada ens van dir que li van posar sorra del desert. Sí. Res, un dit. I s'encaixa bé l'espelma de te, no es mou, si es mou s'apaga perquè hi ha sorra i no hi ha cap perill. Vaig buscar desesperadament una flor que em donés molta amplada, que em cobrís molt. I varietat de color. Després trobar els motllos i la manera de fer els motllos, que un dels meus fills va ser l'encarregat de fer els motllos. Sí. Sí. Aleshores, trobar la flor adequada, igual que les roses aquestes, que hi he estat 3 mesos per aconseguir-les, doncs això va ser un procés semblant. Sí. A base de provar, equivocar-te, tornar a començar, provar, equivocar-te, tornar a començar. Igual que això, fins que no hem trobat que la fusta era la correcta, la cera era la correcta, és a base de prova i error, com es diu així. Els primers ciris de bateig, els que són pinçats, és un producte que no s'ha pogut fer amb una màquina. Amb màquina. I s'ha intentat. Fer-ho amb motllo, fer-ho amb silicona o amb colada. I no es pot. No es pot. És impossible. Perquè es trenca. A més, jo pinço d'una manera i ella pinça d'una altra. Dues persones iguals no ho traiem. I, bueno, és una feina que molts pocs saben fer. Tampoc hi ha hagut l'interès, per aprendre-ho. Sí. Pensa que també des que ho ensenyem més per l'internet hi ha hagut més ventes. Sí, sí. O sigui, va haver-hi un baixón molt gran quan vam treure els models nous, que eren flors i cintes i amb fotografia, els que estan impresos. Sí. Aquests van baixar en picat, les ventes. I des que ensenyem com els fem, doncs hi ha hagut més curiositat i hi ha hagut més ventes. I també valoracions. I ha pujat més. Gent que quan el compra posa una valoració dient és que això és artesanal i es nota. Sempre hi ha la persona que valora aquest aspecte. Ja no tan sols amb això, sinó amb altres coses. Tenim clients petits i grans, però a tot arreu. No hi ha diferència. Aquí penso que per valorar la part artesanal, ara mateix, ho comento, ens ha sortit una persona que ens ha trobat per internet que haig d'enviar-li un CD personalitzat a Irlanda. Sempre hi ha qui ho busca i ho troba. I ho valora, perquè la valoració que ens ha posat és ens encanta la vostra feina. Però per posar-nos a sortir a l'exterior és que tampoc tenim puesto. Representa un muntatge empaquetat molt complex i no tenim... És que enviar això és delicat. Hem de ser conscients que això es trenca. Més gran era el ciri, més gran era el padrí. Més ric era el padrí. No més gran representava més ric. I com més ric representava que el nen tenia un protector més ric. Metro... Sí, i tenim la fotografia. Metro què? Metro 20? Bueno, era així. Era així. Barbaritat i així. Era un encàrrec que vam fer. Sí. Eren dos, així. Tinc la fotografia. Ens va costar molt calentar. Que tu estaves amb el grup. Sí. Sí, 2 ciris així grossos. Van quedar preciosos. Sí, van quedar molt xulos. Molt guapos. Sí. Hem arribat a la conclusió de que ens ho parlem, ens ho comentem, ho decidim, si fa falta ens barallem, cosa que acostumem de tant en tant fem. Ho decidim i ho posem en pràctica. Quan hi ha una cosa nova, li donem voltes, totes dues. Avui he pensat jo això, avui ho has pensat tu, després amb ella i em diu això, per aquí, per allà, per això. I al final el resultat és aquest. Jo no m'hagués imaginat mai el que pot ser portar l'empresa amb una persona i que hi hagi diàleg i que gràcies a la compenetració i al diàleg, penso que sí, perquè és la meva filla, però si fos una dependenta també podria ser el mateix. Però perquè és la meva filla. Vale. Que sí?
Bueno, jo puc dir que, com que sóc la que s'encarrega més Sí, de les espelmes aromàtiques, sí, això ho fa ella. quan vam tenir l'Abril feta, que vam fer, llavors ens va sortir la que és la quadrada, l'ovalada, Sí. pues como que sabia poco. I la gent demanava més. Què més tens? Què més has fet? Ostres, pues... llavors ens vam aventurar a fer el que és la cera aromàtica. Llavors, els aromes que fem servir són d'un perfumista que fabrica aromes específics per fabricar espelmes. Sí. Ells fabriquen aromes per micados, aromes per sabons i aromes per cera, perquè la combinació és diferent amb una grassa de cera que no pas amb un alcohol de micada. En relació a aquests recipients, vam trobar molt atractiva la idea de que es pogués reaprofitar el propi recipient que fa servir, el contenidor. I a part d'això, també era com un obsequi de regal també bonic, saps? El fet de posar metxa de fusta és agradable de sentir i que influencia el que són els aromes a la llar, sí. Hi ha aromes que són específics per homes, hi ha aromes que són específics per noies. Més que res per l'olfacte. És més agradable per un noi que per una noia. Sempre s'ha tendit, és aquest tarannà. I a l'arrel de tenir el meu primer fill, el segon fill, que tenia moltes bronquitis, em vaig introduir molt amb el món de l'aromateràpia. Més que res pel descans, perquè estigués tranquil·la a casa, i el que són els olis essencials. Doncs, quan una persona sempre em ve a preguntar és que estic molt nerviosa a casa, quin aroma? Doncs no agafis un patxuli, perquè et posarà com una moto, però sí agafa una lavanda, que és un anestèsic natural. Per fer un ciri de bateig, hores. Per fer una espelma aromàtica, un dia. Sí. Un dia. Omplim. Dóna més feina fer l'espelma aromàtica que no pas l'espelma de bateig. Sí. És més... No. És diferent. És diferent. També el material és diferent. Sí. Aquest també dóna molts més dies. Això només ho faig a porta tancada. Aquest dóna molts més dies, però això amb hores ho tens fet. Sí. Tot depèn del material. Aquí tenim 4 materials diferents. Sí. Cera d'abella, parafina combinada, parafina i cera de soja. I cada material té el seu procés de quallar. És diferent. Això pràcticament només ho fa ella. M'agraden tots a mi. Ella li ha agafat el seu truco i és seu. Vale? És seu. Això ho faig, em dedico a fer-ho els diumenges a porta tancada. Tanco? Sí. I el diumenge que vinc, molta dedicació, dissabtes i diumenges, control de temps. Aquell dia em poso a fer abrils i em faig una tonelada. Els deixo per aquí i que se refredin, perquè és laboriós, dona feina. S'ha de tenir paciència. I a més, necessito molt puesto per preparar les flors. M'estiu més fer-ho a porta tancada. I l'altre, aquí ens hi posem totes dues, i en un dematí en traiem molts, però perquè treballem dues a la vegada. I aquí diu que no es pot bufar, i aquí diu que s'ha de fer servir el buit. Jo no recomano el buit. No. No. I té una explicació? Sí. Explica-ho. No. Tira. Si fas el buit, l'oxigen que queda aquí dintre s'encén. Es consumeix i fa pa! I peta. Si tu agafes una espelma i la tapes, aquí dintre hi ha oxigen. Sí. I, evidentment, aquell oxigen pot ser que et doni un susto més del que tindria que donar. Sí, de fet, una persona ens ho va dir. Li va passar, una persona ens va enviar un missatge i ens va dir jo em pensava que es podien apagar fent el buit.
No, si fas el buit, l'oxigen amb el foc fa pa! I llavors es petegarà i tindràs un susto. Val més bufar. Jo bufo. Jo també. Jo bufo. Aquí el tema està en que nosaltres ens hem de fer valorar. Costa molt, de valorar l'artesania. Sí. Un bon exemple, aquest Sant Jordi. Ah, sí. Sí. Les roses. Quin preu posem a les roses? Ens donen molta feina aquestes roses. Doncs vam decidir, segons amb el càlcul de material de tot, I de les hores i del temps. un preu en concret. Doncs quan ens venia la gent, hi ha hagut gent que valorava, puc pagar, vull pagar Una cosa diferent. per aquesta rosa, i gent que marxava indignada de, ostres, que car. Llavors, I estem parlant d'algú petitet. ahir al matí en vam parlar, les baixem de preu, Sí. i tu m'ho vas dir, les baixem de preu, i et vaig dir, no, és que tampoc no treballem per regalar, no treballem per regalar. Tampoc es tracta de regalar, és que també es tracta de que com menys em valoro jo dient que això val 2 euros, la persona entén que això només val 2 euros, ¿vale? Però aquí nosaltres ens hi tirem moltes hores. Tant una cosa, això, aquest ciri en concret, hi ha hagut persones, diu, mira, Maria Àngels, diu, penso que ho tens que fer pagar més car. Diu, perquè jo no tinc, em fa vergonya, em va dir-me, em fa vergonya que em vingui un turista que se me n'emporti 30 perquè ho troba supermaco i que li tingui que cobrar 7 euros per un ciri. I jo li vaig contestar, dic, gràcies, m'acabes de donar les forces... Bueno, et va pujar la moral,